Vull donar les gràcies a l'amic Jordi Ratés per donar-me l'oportunitat de poder explicar-vos una mica, més que teoritzar al voltant de la responsabilitat social corporativa al món de l'esport, si forma o no forma part del negoci, una mica el que us parlaré serà de la meva experiència. De la meva experiència, penso que acabarem traient una conclusió que el Josep Maria quasi que ha avançat a la presentació. Intentaré agafar ara compartir pantalla amb vosaltres amb una presentació que tinc. És una presentació que sou fer doncs, quan em demanen que els expliqui doncs, això que he fet i la feina al voltant del món de l'esport i l'esport com una eina de transformació social. És una presentació un pèl llarga i jo intentaré comprimir-la al màxim per parar una mica amb les parts que es poden ajudar doncs, a tenir aquesta visió que m'agradaria doncs, compartir amb vosaltres i també amb les parts que poden ser una mica més divertida. I jo el que intentaria és després poder una mica obrir el debat amb tots vosaltres al voltant d'això, de l'experiment social corporatiu al món de l'esport, però al final, com que bona part de la presentació també parlo del Barça, si voleu podem parlar una mica del Barça, que és un tema que a tots ens agrada i ens fa xalar. A veure, intentaré compartir pantalla si me'n surto. Ja ho veiem, Josep? Ja pots seguir. Sí, doncs ara vaig a la presentació. Ara veieu la presentació, no? Sí. Perfecte, un segon que vaig a pantalla completa, que anirà millor per vosaltres, que us quedarà més net. Ja no veig a posar la pantalla completa. Bueno, fem així. Ho veieu bé, no, vosaltres? La veieu bé? Va, doncs una mica el que us vull parlar és de la responsabilitat corporativa al món de l'esport. Forma part del negoci. Aquest és una mica el títol de la xerrada. Bàsicament, vosaltres molts sabeu que l'esport té una força social transformadora imbatible, que els valors del món de l'esport doncs són uns valors universals i que moltes vegades diguem que són els valors que ens agradaria que les generacions futures tinguessin per fer un món millor. I sabeu també que el món de l'esport no deixa de ser, sobretot l'esport d'elit, l'esport de competició, no deixa de ser un negoci. Per tant, totes les marques, puguem dir, des de marques personals fins a empreses, fins a clubs i institucions, intenten identificar-se amb aquests valors. Intenten identificar-se amb aquests valors perquè saben que a través de l'esport i a través dels projectes socials arriben al cor de les persones. I quan arribes al cor d'una persona i no només al cervell, doncs hi arribes per quedar-t'hi molt més temps, que al final és el que volen les marques. No? Per tant, jo penso que les empreses, amb la visió aquesta de responsabilitat social corporativa i sobretot lligada al món de l'esport, sí que busquen d'alguna forma doncs, també que això formi part del seu negoci, de la seva pròpia construcció de marca. Jo crec també que en el moment que estem vivint ara, tota aquesta crisi del Covid-19, doncs segur que ens farà replantejar el món en què vivim, segur que farà que acceleri una cosa que ja es veia venir, que era que totes les noves generacions, els millennials, cada vegada més, doncs quan busquen una marca, no busquen només la marca perquè sí, sinó busquen la marca perquè s'identifiquen amb els valors d'aquesta marca, i segurament el pas, tot indica que el següent pas serà que aquestes marques, a part de fer el que feien fins ara, que era vendre els seus valors des d'un punt de vista purament marketingià, ara tindran d'agafar aquests valors realment, seus valors reals. Per tant, tindran de demostrar que aquests valors doncs, són els valors que formen part de l'ADN de la teva pròpia marca i per tant, estirà sempre impregnat tota la cadena de valor d'aquesta. Jo us parlaré ràpidament de tres grans blocs amb els quals amb un hi vaig estar treballant de la Fundació del Barça, que vaig ser director durant 6 anys, explicar-vos l'experiència de la Fundació del Barça i com la Fundació del Barça va tenir, sobretot en el període 2010-2016, clarament la visió de que es tenia de desenvolupar un projecte social
buscant un impacte social, buscant canviar, buscant fer un món millor, però que alhora això tenia de revertir també en potenciar la marca del propi Barça, i sobretot en un moment amb el qual el club va fer una expansió internacional molt forta. Us explicaré l'exemple de tot això. Us explicaré el punt 2, ja se't vaig, la meva empresa que tinc des de fa 4 anys, i com estem treballant amb aquest camp, amb el camp de l'esport, la responsabilitat social competitiva al món de l'esport, en diferents àmbits, amb els àmbits dels esportistes, amb l'àmbit d'institucions i amb l'àmbit també d'empreses i de clubs. I també us parlaré lleugerament un projecte que des d'Advance estem portant a la direcció estratègica, que és el projecte de la candidatura olímpica Pirineus-Barcelona per 2030, que és un projecte amb el qual té raó de ser, perquè l'única mirada, o la mirada principal que es fa, és una mirada social. No? Per tant, l'únic que ens ajudarà a vestir o revestir aquest discurs que us deia ara al principi, de que anem cap a una societat amb una sensibilitat social molt més gran del que hem viscut fins ara, que segurament hi ha gent que diu aquesta pandèmia ho canviarà tot. No ho canviarà tot, perquè hi haurà molta gent que al cap de 4 mesos que hagi passat tot això continuaran fent el que feien, però sí que hi haurà molts que sí que canviaran i que ho hem vist d'alguna forma, ho fràgil que és la vida, ho fràgil que és el món, i que ens corresponsabilitzem tots per viure en un món millor o realment no té gaire sentit tot això i estem abocats al fracàs. La Fundació Barça, la Fundació del Futbol Club Barcelona. La Fundació Barça va néixer l'any 94, a l'època del president Núñez, i com tot el que es feia, tot el que feia el president Núñez, que estava bé, perquè encara avui vivim de bona part dels coses que va fer, els feia amb una visió i amb una vocació eminentment economicista. Per tant, es va crear la Fundació l'any 94, bàsicament per intentar garantitzar que tot el que serien les seccions professionals i amateurs doncs es poguessin finançar i poder evitar d'alguna forma que el club es convertís en una societat anònima esportiva. I vam començar a fer tímidament alguns projectes socials. La Fundació del Futbol Club Barcelona, durant els primers anys, l'any 94, l'any 2003, podríem dir que era molt testimonial la feina que feia. Va ser l'any 2003, a través doncs, de la presidència del Laporta, de la Jana Laporta, que realment va fer un salt molt important en tot el que era la responsabilitat social corporativa i tot el que seria doncs, la vocació aquesta més social del propi Futbol Club Barcelona. Va ser en aquell moment on d'alguna forma el Barça es va adherir als objectius de desenvolupament del Millenni de Nacions Unides i va decidir que el 0,7% del total dels ingressos del club irien per la Fundació per fer projectes socials. En aquella època el 0,7% eren 200 milions d'euros. Avui era sobre 200 milions d'euros. Avui estem parlant del 0,7% d'un pressupost de 1.000 milions. Per tant, estem parlant de que és una quantitat important el que s'acaba abocant en tots els projectes socials. A l'època del president Laporta, també, l'altra cosa que va fer va ser firmar un acord amb UNICEF, i recordeu que la samarreta del Barça, una samarreta que podríem dir que era verge, una samarreta que no estava atacada, i que es va atacar per una bona causa. Es va atacar doncs, posant el nom d'UNICEF i posant el nom d'UNICEF buscant un objectiu molt clar, buscant l'objectiu que això partia de la filosofia de l'Evarist Murtra, que deia el Barça ha de ser el club dels nens, perquè volem que el Barça sigui el club del futur. I només podrà ser el club del futur si cuidem les noves generacions. I fruit d'aquesta reflexió de l'Evarist, que li va fer amb el Laporta, tot i que el Laporta es vol posar la baralla, va ser ell ho va permetre com a president, però la reflexió va venir de l'Evarist. L'Evarist va dir, el que hem de fer per demostrar el nostre compromís amb la infància és signar un acord amb UNICEF, que al final és l'Agència de Nacions Unides que treballa per la protecció dels drets dels menors al món, i no només signar un acord, sinó posar-los a la samarreta. I no només posar-los a la samarreta, sinó pagar-los per portar-los a la samarreta. O sigui, que donem un missatge al món, de dir un actiu o negoci del club que era atacar la samarreta i poder-ne treure 10, 15, 20 milions d'euros en aquella època, us va dir no. No només no traurem res, sinó que donarem 1,5 milió d'euros a UNICEF per poder desenvolupar projectes socials al voltant del món. I també va ser en el període aquest 2003-2007
amb el qual doncs, la Fundació del Barça va començar doncs, a fer uns petits projectes a Àfrica, 5 països africans, projectes molt assistencials d'uns centres, extraescolars que bàsicament donaven un suport extraescolar als nens i donaven també doncs, menjar als nanos doncs, de diferents països africans. Per tant, podem dir que la Fundació va néixer el 4, va néixer d'una forma molt tímida, però sí amb una certa visió del president Núñez de dir que no protegeu el patrimoni del Barça, no protegeu el club perquè el club continuï sent els socis. El 2003 es va fer un salt molt important amb el president Laporta, no tant a nivell d'executar projectes, es va començar a executar projectes, com amb la visió que va tenir d'associar la imatge del Barça amb l'UICE. Que aquí ja podríem dir que es començava doncs, a fer màrqueting. El màrqueting social es començava a fer màrqueting perquè això reforçava, no, reforçava dues coses, reforçava el valor del Barça i també reforçava el valor de la pròpia samarreta. Si tu volies vendre la samarreta en un futur com es va acabar fent, doncs la vendries per molt més valor, perquè al final estaves desplaçant una marca com era UNICEF que encara generava més valor a la pròpia marca de Barça. Hi veiem el foto del president Laporta amb la directora, secretària general d'UNICEF en aquella època, amb la presentació de la samarreta. I després va ser el 2010, quan vaig entrar com a director de la Fundació, una mica vaig entrar amb el mandat d'agafar i de dir aquesta feina que s'ha fet i que s'ha fet molt ben feta des del 94, el que hem de fer és impulsar-la i reimpulsar-la, no? I sobretot intentar que dintre la imatge o dintre la construcció de marca 360 graus del propi Futbol Club Barcelona, doncs que tot el que seria fundació i projectes socials tinguessin un pes molt, molt important. I va ser en aquell moment on vam redefinir el que era doncs, la missió de la Fundació i vam dir, a veure, la Fundació del Barça no ha de servir per anar a donar menjar als nens de l'Àfrica, perquè està molt bé i ho necessiten, però hi ha moltes fundacions que poden fer-ho i ho poden fer molt més bé que nosaltres. La Fundació del Barça no ha de servir tampoc, doncs, segurament, doncs, per fer una cora amb la Creu Roja per agafar i per ajudar doncs, la gent gran del país, perquè ja ho fan ells i ho fan bé, per tant no ho hem de fer nosaltres. La Fundació del Barça, si alguna cosa podem aportar valor, és amb l'esport i amb el futbol. No? Per tant, nosaltres vam dir, la missió de la Fundació és molt senzill. És, nosaltres hem de treballar amb els infants i amb els joves, per què? Perquè són el futur de la nostra societat i perquè són aquells que pateixen més les desigualtats. Hem de treballar pels infants i els joves a través de l'esport, que és el que sap fer el Barça, per transmetre'ls-hi els valors propis del món de l'esport i els valors propis del Barça. Al final pensem que són uns valors que si nosaltres els transmetem als nens, els transmetem als joves, doncs el que estem fent és transmetre uns valors que són els valors que voldríem tots els nostres fills perquè cresquessin i perquè es poguessin desenvolupar com a persona. Valors com són la humilitat, l'esforç, l'ambició, el respecte i el treball amb equip. Un cop vam definir quina era la missió, vam dir això, com ho hem de fer-ho? Això no ho hem de fer-ho donant diners a UNICEF o a un altre, sinó que ho hem de fer-ho creant els nostres projectes propis. I aquí va ser on vam crear dos projectes, el Barça Kids i el Futbol Net, que són dos projectes que mitjançant l'esport ajuden a transmetre els valors propis del món de l'esport. I vam dir, 2010, recordeu, estàvem, jo penso que en plena crisi, econòmica, en plena crisi financera i social. Van dir, en aquest moment nosaltres hem de focalitzar la nostra energia, no hem d'anar a fer res de moment a l'Àfrica, hem de focalitzar primerament la nostra energia a Barcelona i a Catalunya, perquè és on hi ha el 80% dels socis del Barça. I és on hem d'intentar ajudar aquests col·lectius més desfavorits. Per, un cop haguem fet això, ja de la mà del Barça creixerem el món i ajudarem a créixer la marca Barça a tot el món. Per tant, vam focalitzar les actuacions i els recursos a Catalunya. I vam dir, els recursos aquests que porta el Barça els gastarem a Catalunya. Els recursos que puguem treure de tercers, d'empreses, d'altres fundacions, ja els gastarem al món. Però els del Barça els gastarem a Catalunya. L'altra reflexió que vam fer en aquell moment va ser dir, nosaltres som la fundació del club més important del món, per tant hem de treballar amb aquelles fundacions i amb aquelles institucions del món de l'esport més importants del món. I va ser en aquell moment
que vam agafar i que no només vam tancar o vam reforçar l'acord amb UNICEF, sinó que vam tancar un acord amb la Fundació del Bill Gates, vam tancar un acord amb la Fundació del Papa Francesc, la Fundació Escoles o Correntes, vam tancar un acord amb el Comitè Olímpic Internacional, amb el Banc Interamericà de Desenvolupament, amb el Banc Mundial, amb actors que ens ajudaven a poder desenvolupar el nostre projecte i poder fer créixer el nostre projecte al món. I després l'altra decisió que vam prendre, també important, i cal dir que cap esportista s'hi va negar, va ser la de dir, fins ara el club s'ha compromès amb un 0,7% del total d'ingressos per aportar-ho a la Fundació. I ara volem fer un pas més. Volem que els jugadors i que tota l'estructura, l'estaf tècnic professional, els jugadors de futbol, de bàsquet, de handball, de hockey patins i de futbol sala, de les seccions professionals, aportin l'1% del seu salari a finalitats socials. Repartit de la següent manera, el 0,5% irà a la Fundació per poder treballar doncs, en projectes socials i el 0,5% irà amb un fons que crearem per ajudar amb aquells exesportistes del Barça que poden tenir problemes econòmics, poden tenir problemes metges, alguns acaben amb problemes d'addiccions, ja ho sabeu, i que moltes vegades acaben sense ni cinc i tinguin de demanar caritat en una temporada. Nosaltres pensàvem que això no ho podíem permetre i que si bé ara ja estàvem treballant a la Masia per formar aquests possibles, aquests nous jugadors, doncs, perquè tinguin clar que al final la vida de l'esportista és la que és i que s'han de cuidar els seus recursos, sí que teníem d'agafar i aquella gent que havia estat un dels pilars que havia fet créixer l'història del Barça, els teníem d'ajudar i teníem doncs, de poder-los donar, doncs, si convenia, una pensió cada mes perquè poguessin viure. I l'altra cosa que vam fer va ser també doncs, augmentar la implicació amb UNICEF i passar del 1,5 milió d'euros als 2 milions, però amb una salvetat. Vam passar a donar-los 1,5 milió d'euros perquè fessin el que volguessin, a donar-los 2 milions d'euros perquè treballessin en països on es complissin dues coses. Per un costat, països on nosaltres penséssim que hi havia una certa tradició futbolística i que, per tant, tenia sentit i alhora una mancança social important, per tant, tenia sentit invertir diners allà, i països també on la marca Barça ens interessés que creixés. I aquests diners havien de servir per desenvolupar no els projectes d'UNICEF, sinó els projectes de la Fundació Barça, que us deia abans el futbol. I en aquest sentit vam tancar un acord per treballar a 4 països. Vam treballar a Sud-àfrica, per què? Doncs perquè per Sud-àfrica la selecció que juga en bona part dels nostres jugadors i que no és la nostra, però acabava de guanyar el Mundial amb un gol d'Iniesta, per tant pensàvem que a Sud-àfrica sabeu que hi ha moltes desigualtats socials, tenia sentit fer alguna cosa. Vam treballar a Nigèria també, perquè és un país africà amb una tradició futbolística molt important. Vam treballar al Brasil, bàsicament també perquè és podríem dir, el lloc on sempre ens hem il·luminat amb l'estiu Barça, amb el Jogo Bonito, per tant, i les desigualtats socials a Brasil són brutals. I vam treballar a Xina, perquè Xina també és un país amb unes grans desigualtats socials i també és un país o un mercat on el Barça li passava a entrar. Nosaltres fem d'avançadilla del club treballant en projectes socials. Una anècdota, gràcies al treball d'UNICEF i del Barça a la Xina, al cap de 3 anys l'esport va passar a ser una assignatura regulada pels nanos doncs, de primària, que fins a aquell moment no l'esport doncs, era una activitat extraescolar i no dins de l'escola. No? Són aquestes coses que segurament només el Barça pot acabar aconseguint. Bàsicament això. Ara us explicaré dues o tres coses també per al voltant de tot això. Una de les coses que vam intentar també va ser a l'hora de fomentar el creixement de la Fundació a nivell internacional va ser doncs, com podíem treballar conjuntament amb el Departament Comercial de Màrqueting del Club perquè la Fundació deixés de ser vista només com una font de despesa, com allò que, ostres, cada any hem de posar-hi no sé quants milions d'euros a la Fundació i molt bé, està molt bé perquè hi ha projectes socials, però només és una font de despesa per revertir-ho i per dir no, la Fundació també pot ser una font d'ingressos. Perquè al final, la Fundació, us deia abans, els projectes socials ajuden a les marques a arribar al cor de la gent. Perquè darrere de cada projecte que nosaltres fem en un barri amb nens desfavorits, en un barri on hi ha problemes de violència, en un barri on hi ha problemes de consum de drogues o d'alcohol, hi ha històries d'èxit.
I aquestes històries d'èxit, d'aquesta gent que gràcies a aquests programes surten d'aquests entorns de pobresa i es desenvolupen plenament com a persones, això té un valor que encapsulat i explotat doncs és molt bonic. No? I per exemple, nosaltres vam tancar un acord amb Shell, amb l'empresa petrolera, per treballar a Orient Mig, a Oman, a Iraq, a Qatar i Aràbia Saudita, amb el projecte Futbol Net. Era un projecte d'uns 4 milions d'euros de pressupost, amb el qual doncs, treballàvem en diferents aspectes, des de a Qatar per combatre el tema de l'obesitat infantil i després tot el tema dels valors propis de l'esport a Iraq i Oman. I Aràbia Saudita, gràcies a aquest projecte, va ser el primer projecte que va permetre que les nenes comencessin a fer esport a Aràbia Saudita. Això va fa uns 4 anys, no? Vull dir que també es va aconseguir un canvi molt important. I l'important de tot això és que d'aquests diners que costava el projecte, una part anaven per executar el projecte, una part anaven per la pròpia estructura de la Fundació per poder fer més projectes aquí a casa nostra, un benefici també anava per fer projectes a Catalunya, però una part que anava associada al dret d'ús, de la imatge dels jugadors i tota aquesta història, anava també pel Barça, per l'estructura del Barça. No? Per tant, ajudàvem a fer créixer el negoci i de que la NIC es veiés que al final apostar per la Fundació i per projectes socials també és apostar doncs, per construir una marca que és la del Barça més potent, però també per fer més negoci. Un altre punt, no? Dintre aquesta, que jo us deia, que la Fundació del Barça tenia de treballar amb els actors més importants a nivell internacional que treballessin en l'àmbit social, doncs va ser això, no? Va dir, quina és la fundació més important del món? La del Bill Gates. Me'n recordo sempre d'anar així una tarda, estàvem jo amb dos col·laboradors meus al despatx, doncs tu, hem de treballar amb la Fundació Gates. Des de que vam dir, hem de treballar amb la Fundació Gates. I si vam agafar el telèfon, vam fer la trucada absolutament a porta freda i vam fer aquesta foto, van passar 2 mesos. I això segurament ho pot fer-ho al Barça i no gaire ningú més. I una anècdota, abans de fer aquesta foto, estàvem aquí darrere la pancarta aquesta que veieu, estàvem amb el Pep Guardiola, estàvem amb el Sandro, el Gates, i estàvem la directora de la Fundació Gates i un parell de persones més, i arriba el Gates, no? Estava allà parlant, ens va portar un cistell amb productes del seu hort, eh? Productes ecològics, ens explica tota una història, i de cop entra un repartidor de McDonald's amb una bossa d'una hamburguesa. Diu, senyor Bill Gates, sisplau. I tots vam quedar parats. I ell diu, sí, diu, és per mi, diu, és un Big Mac. Diu, perquè diu, jo diu, passo diu, la majoria de temps diu, viatjant o visquent amb la meva dona a casa o viatjant amb la meva dona. Diu, i el dia que estic sol, haig de menjar una hamburguesa amb patates fregides, diu, perquè diu, sé que no em controla ningú, per tant, el menjo aquí abans de fer-me la foto amb vosaltres i fer la presentació més. Dic que un personatge com el Gates, que dius, ostres, que tots ens pensem la persona més rica del món, no sé, doncs una persona planera, a més no poder. I amb ell què vam fer? Vam fer un acord perquè ell estava en aquell moment una mica doncs, amb tot el tema de erradicar la pòlio al món. Hi havia alguns països que eren endèmics de pòlio i que quedava només un 1% per poder-la erradicar. No? I el problema és que ells feien campanyes de vacunació i feien campanyes de vacunació doncs, com? Doncs amb camions, amb furgonetes, amb gent amb una bata blanca, anar pels pobles a dir que la gent es vacunés. I segons quins països, doncs, veure un occidental amb una bata blanca, diuen, aquesta vacuna vés a saber què és. No? I una mica el que vam fer va ser la Fundació Gates, el Barça, conjuntament amb Etisalat, que és l'operador de telefonia mòbil més important d'Àfrica, fer una campanya, no amb aquests mòbils, sinó Àfrica, que tenia els mòbils aquests antics, però que rebia una imatge, en aquell moment era del Messi, qui tenia? Bueno, de 2 o 3 jugadors, amb els quals deien que vacunessin els seus fills. I al cap d'un parell d'anys, la pòlio es va parar erradicada i alguna cosa va tenir a veure el Barça i la força del Barça amb tot això. I bueno, la campanya aquesta molt gaire va tenir un impacte molt i molt, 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 molt important. El vam intentar convidar perquè amb ell cada 4 mesos intentàvem fer una trobada i vam acabar fent 4 o 5 reunions amb ella, intentàvem convidar a Barcelona a veure el futbol, però diu que no li agradava el futbol, que li agrada jugar a mus i és el màxim d'esports que fa, jugar a mus. Perfecte. Però sí que va anar bé.
Per tant, d'alguna forma, nosaltres el que vam fer durant aquests 6 anys va ser intentar que la Fundació s'alineés i fos com un pilar més de tota la construcció de marca del Barça. Vam recuperar l'escut del Barça com a logo de la Fundació, perquè a l'època del Núñez i Josep Villarreal, fins al 2010, el logo de la Fundació no era l'escut, era un empremta dactilar, si us recordareu, amb els colors blaugrana, però clar, al final dius, si la gent et coneix és per aquest escut, no et coneix per res més, per tant, fem l'escut, i vam intentar fer un treball conjunt a totes les àrees del club, que és la Fundació no tenia un departament de comunicació, un departament de màrqueting, un departament comercial, sinó que el nostre departament de comunicació del Barça, la màrqueting també, i amb això vam aconseguir fer un salt molt, molt important, no? I al final doncs, vam aconseguir, doncs, en 6 anys, passar uns 5 milions de pressupost, aquí posa 13, però després hi havia 2 més que no circulaven, però de 5 a 15 milions, de treballar amb 200 milions d'anys, de treballar amb 400.000, de treballar a 7 municipis de Catalunya, a treballar a 60 municipis de Catalunya, i de treballar a 16 països, a treballar a 49 països. No? I de treballar doncs, amb UNICEF, i la Fundació del Messi, a treballar amb UNICEF, amb el Gates, amb el Comitè Olímpic, amb el BID, i amb tota la gent que pensàvem que podien fer créixer una mica l'imatge del Barça. Ara us passaré una mica, us explico una mica què em dedico ara. Va molt lligat a l'experiència dels meus 6 anys com a director, i després passaré més ràpidament al tema dels jocs, i després fem una mica de debat. Intentaré fer aquestes dues parts en 10 minuts i que després puguem fer una mica de tertúlia entre tots plegats. A veure, bàsicament, jo he muntat una empresa que som, a hores d'ara, doncs, 6 persones treballant. Si una cosa aprens quan tens una empresa és que és com anar amb bici, que és molt divertit, però que no pots deixar de pedalar perquè si deixes de pedalar sos pare i caus. Però que treballant en un món social com treballem, doncs, al final, tens diverses recompenses, no només la recompensa del compte d'explotació a final d'any, sinó també la recompensa de poder fer projectes amb el qual us ajudin d'alguna manera a transformar la realitat amb els entorns on te treballem. No? La meva empresa bàsicament situa a la intersecció entre el món de l'esport i l'àmbit social, i estem especialitzats en la consultoria estratègica i la gestió integral de projectes que utilitzin l'esport com una eina doncs de canvi social, com una eina d'educació, com una eina de transformació de transformació social. Bàsicament, nosaltres pensem doncs, al final que els missatges socials impacten doncs, amb un públic molt, molt ampli, però sobretot és una manera d'arribar als joves molt, molt important. Ofereixen un relat molt superior respecte a qualsevol altra entitat que vulgui fer algun patrocini clàssic, genera una cobertura mediàtica molt qualitativa i després també és important doncs, que a través dels projectes socials doncs, hi ha una implicació sempre de l'àmbit públic doncs, que hi ha molts dels nostres clients que també doncs, els interessen. Nosaltres, entre d'altres, treballem, doncs, per exemple, pel Comitè Olímpic Internacional. El Comitè Olímpic Internacional li han fet diverses feines. I van fer primer una feina, ells tenen una fundació que treballa a 50 països d'Àfrica i els van demanar que féssim una feina una mica d'una auditoria de gestió i de replantejar com podien enfocar doncs, o reenfocar aquesta fundació, que els hi van fer. Fruit de la feina aquesta que els hi van fer, ells han fet una reflexió que penso que està molt bé i que si ho fa el Comitè Olímpic Internacional, per tant, és que un món de les Olimpiades cada 4 anys, vol dir que el món de l'esport irà cap aquí, que és el següent, és dir, a veure, ells mouen molts i molts diners, per entendre'ns, el cost operatiu d'unes Olimpiades d'estiu deuen ser uns 4.500 o 5.000 milions d'euros, el cost operatiu d'unes Olimpiades d'hivern són 1.500 o 2.000 milions, més tot el que hi ha al voltant. No? Penso que sí que veien era que, si bé els Jocs Olímpics continuen sent molt atractius i quan miren els rànquings d'audiències de la televisió, a xarxes socials, doncs continuen estant a dalt de tot, cada vegada més la població era més gran. No? I veiem que havien de reconnectar amb els joves. I aquest reconnectar amb els joves, per on te passava? Per un costat, intentar treure's aquesta imatge que tenien
de corrupteles que hi havia hagut al voltant de l'assignació de ciutats olímpiques. Per tant, van simplificar molt tot el procés de candidatures i ho van professionalitzar molt. I després també ells ja han fet com un salt més i diuen nosaltres hem de ser el principal actor que a nivell mundial faci que l'esport ajudi a transformar el món i que a nivell grandot i que a més cada 4 anys fem les Olimpiades. Però l'important no són les Olimpiades, sinó és igual. I per tant, amb aquesta línia, nosaltres ara els hem dissenyat i estem executant un projecte que es diu Olimpamèdica, que és un projecte que estem treballant a nivell de tot Amèrica, estem amb un pilot a Ecuador, a Argentina i a Colòmbia, amb el qual doncs, el que es pretén és això, és que els nens, les nenes de barris doncs, amb problemes socials importants doncs, puguin fer servir l'esport com una eina d'aprenentatge de valors, d'habilitats per la vida, intentant-te'ls donar eines per desenvolupar-se com a persones. I una altra cosa que també hem fet lligat amb el Comitè Olímpic Internacional, es van fer a Buenos Aires l'any 2018, als Jocs Olímpics de la Joventut, i una mica els vam ajudar a conceptualitzar el que era el llegat d'aquests Jocs Olímpics. Bàsicament, el que vam dissenyar és un projecte que aquest és un barri, que això no ja es diu Villa 31, barri 31, Villa 31, és el barri amb més problemes a la ciutat de Buenos Aires, d'addiccions, de pobresa, i una mica el que s'ha fet és construir un centre poliesportiu al barri amb totes les aules de formació i el que es fa doncs, és això, els nanos, intentar treure els nanos al carrer que estiguin aquí doncs, fent esport, però no esport, com us deia abans, no des del punt de vista de la tècnica, de la tàctica, dels finals de jugar a futbol o a bàsquet o el que sigui, sinó ensenyar tots els valors propis del món de l'esport. Un altre projecte que estem fent també per una altra institució és el BID. El BID és el Banc Interamericà de Desenvolupament, podríem dir que és com el banc mundial a nivell d'Amèrica, és un banc participat per tots els països de la Unió Europea, per Japó, per Xina i per Corea, que es dedica a donar diners o a prestar diners amb un interès molt, molt baix a països en vies de desenvolupament, bàsicament de la regió d'Amèrica Llatina i el Carib, per desenvolupar projectes d'infraestructures. Dintre aquest desenvolupament de projectes d'infraestructures sempre hi ha una part de projectes socials. I ara ells estan treballant en dos barris de Buenos Aires, un de Buenos Aires i l'altre de la província, el barri de la Cava i el barri 31, fent tota una transformació del barri tirant doncs, aquest tipus de construccions a terra, fent edificis nous i intentant dignificar el barri. Nosaltres hi hem entrat en un projecte social, bàsicament, que és de formació de totes les escoles de futbol. És a dir, només és futbol, perquè no hi ha gaire més esport que el futbol. Formació de totes les escoles de futbol d'aquests barris perquè vegin tot l'esport doncs, amb aquesta vessant educativa i reforcin una mica combatre el que seria l'addicció, combatre el fracàs, l'absentisme escolar i la violència. Ui, a veure, un segon, que això no avança. Ara m'han passat, un segon, eh? Ui. Vale. Després també nosaltres treballem, bàsicament, treballem per podríem dir, quatre grans àmbits. Un primer àmbit serien els esportistes, i ara us explicaré el cas del Ricky Rubio, esportistes que volen dintre la... ells tenen clar que són uns privilegiats i que han de retornar a la societat allò que la societat els hi ha donat. Nosaltres intentem posar ordre a tot el que seria la part de responsabilitat social dels esportistes, professionalitzar-ho al màxim i intentar que puguin fer projectes amb un impacte real, medible i explicable doncs, en un futur i que això al final també us acabi ajudant dintre la seva construcció de marca. També treballem per clubs esportius, treballem doncs, hem treballat per Girona, per PSG, per Boca Juniors, per River, per diferents clubs, també ajudant-los amb aquest passant. Treballem per institucions, com hem vist abans, el Comitè Olímpic i el BID, i també treballem per empreses que el que volen doncs, és lligar la seva responsabilitat social corporativa al món de l'esport. En el cas del Ricky, bàsicament, doncs, el Ricky, sabeu que és jugador de la NBA, MVP, últim mundial, podríem dir, el que retiri el Pau i el Marc Gasol, segurament l'emblema del bàsquet català, doncs, serà, si no és ell, serà
serà ell. I d'alguna forma, doncs, ell és una persona que es va morir la seva mare als 55 anys de càncer de pulmó i sempre ha tingut una sensibilitat social molt i molt important. I ell va agafar fa 3 anys, ens va contactar amb nosaltres i va dir que volia ajudar, que els haguéssim a posar ordre a la idea que ell tenia de voler fer alguna cosa. I vam acabar fent una fundació que bàsicament ens dediquem a 3 coses. La fundació que nosaltres vam fer tota la fase de conceptualització, ara portem la gestió d'aquesta fundació. Ens dediquem bàsicament a tot el que seria la sensibilització, prevenció, detecció precoç i investigació al voltant del càncer de pulmó. Ens dediquem també a tot el que seria el bàsquet inclusiu, com treballem amb els especials olímpics, amb un tornejos que fem de bàsquet inclusiu, aparellant nanos amb discapacitat psíquica, amb nanos sense discapacitat psíquica per fomentar l'aprenentatge mutu. I després també treballem amb un programa de formació extraescolar en barris, doncs, amb problemes socials importants, perquè el bàsquet els ajudi, doncs, a donar-los valor. Estem treballant a Girona, Font de la Pólvora, amb 60 nanos d'origen gitano, i treballem aquí al Raval amb 300 nanos, bàsicament filipins, que són els que al Raval fan bàsquet, però amb uns problemes socials molt i molt importants. I ara hauríem de començar ja a Madrid també a treballar, el que passa que la crisi aquesta del Covid, doncs, ens ho ha parat, però començarem quan puguem també, doncs, a treballar aquest projecte. Al final, què comporta això amb un esportista? Doncs, comporta, doncs, una notorietat molt important. I què hem aconseguit nosaltres amb Ordiqui? Amb Ordiqui hem aconseguit d'aquell ha passat, doncs, a l'inici, de dir jo vull fer això, per tant, jo poso els diners, quan val la gestió, quan val el projecte, quan val no sé què. Ara, després de 2 anys, i gràcies a aquesta gestió professional que li hem sabut donar, doncs podríem dir que pràcticament el pressupost de la Fundació ja ve donat per diferents sponsors que hem anat trobant. Endesa, Sorea, Novartis, Roche, diferents sponsors que porten diners a la Fundació. I el Ricky diu, ell pot començar l'any dient, doncs jo aporto el que vull, no? El que vull, que és moltíssim, eh? Perquè si us digués el que ha fet ell, doncs, ara amb tot el tema del coronavirus i les donacions que ha fet als hospitals, podríem dir que estan a la part alta dels que heu sentit que han fet els esportistes, però ell ha dit, Josep, o Pitu, diu, fem això, però que no se sàpiga. I que això també és un mèrit, no? Tenir una persona, poder treballar amb una persona així. Un altre, amb els altres esportistes que estem treballant són amb els Alcàntara, que estem treballant amb ells, doncs, també amb una fundació, els Alcàntara i el Tiago, que juga el Bayern de Múnich, el Rapinha, jugador del Barça, seguit del Celta, el seu pare, el Massinho, havia sigut campió del món en Brasil el 94. Però és una fundació de la família i que bàsicament ajuda a fomentar els hàbits de vida saludable a través de l'esport. Estem treballant a Vigo, estem treballant a Alemanya, estem treballant també aquí a Barcelona. També estem amb un projecte amb la FIFA, amb Boca Juniors i amb River, per intentar juntar els principals clubs del món i intentar agafar i que hi hagi un compromís de que tot el món del futbol, que mou tants i tants milions a nivell mundial, doncs que tots els clubs professionals dediquin una part de recursos a projectes socials. Perquè al final, si tu t'imagines, sumessis el que fa el Barça, ho traspassessin a les diferents escales, però tothom fes el mateix, serien molts i molts recursos que podrien ajudar, doncs, a pal·liar moltes de les necessitats que hi ha, doncs, a nivell mundial. Això seria la part aquesta que fem, una mica els exemples de la part que fem a Advance. I ara, en 5 minuts, perquè així és com podria el que em va dir el president de Caixa 45 acabés, perquè va dir, oi, 40, la gent ja comença a no fixar-s'hi gaire. Si llarga 5 minuts, encara ho escoltaran, però més de 5 minuts, no més. Us explico un dels projectes que a mi és que fa molta il·lusió, que és aquest, el projecte Pirineus Barcelona. A veure, molts podeu dir, hòstia, té sentit fer unes Olimpiades d'hivern a Barcelona quan al mes de desembre anem amb màniga curta? Doncs jo et diria sí, té sentit. Sí, té sentit per diverses coses. Té sentit no per Barcelona, perquè Barcelona com a mínim no ho necessitava fa 2 mesos, ara amb el Covid veurem si ho necessita o no, però segurament el model aquest turístic que el tindrem de replantejar, però sí que el Pirineu ho necessita i el país ho necessita. Per tant, amb aquesta visió, nosaltres pensem, i més després de tota aquesta crisi que estem vivint ara, que una certa il·lusió col·lectiva, com
pot ser uns Jocs Olímpics d'aquí una dècada, pot ser una bona excusa per diverses coses. Primer, per replantejar el país que volem, per replantejar quin és el model de Pirineus que volem, com volem donar vida al Pirineus els 365 dies a l'any, fugint del turisme de masses i fugint de l'especulació urbanística. Com podem ajudar a desencallar obres que històricament estan encallades, com el desenvolupament de la via fèrria Barcelona-Vic-Ripoll. No? Com podem, i sobretot, com podem doncs, també doncs, agafar i inclús en clau, que aquí tots podríem dir a nivell nacional pensem de la mateixa manera, això també és una bona excusa per passejar-te pel món, sentar-te amb primers ministres, amb ministres, com qui sigui, poder explicar, senyors, tenim aquesta candidatura, com l'estem explicant perquè l'apoyeu, perquè pensem que és la millor que hi pot haver, i per cert, aquesta candidatura la farà Catalunya, que això és l'altra, ara us explicaré, això és l'altra evidència, aquesta candidatura no la farà el govern d'Espanya, la farà Catalunya, i Catalunya és, o volem ser, el que tots sabem. Per tant, també pensem que amb el clau nacional també és important. Nosaltres, amb aquest àmbit, amb l'àmbit de la candidatura olímpica, ens dediquem a tres coses. A la coordinació una mica de tots la gent que hi ha votant per aquí, tant a nivell d'administracions com a nivell empresarial, a la direcció estratègica, a pensar el per què volem això i quin és el relat que hi ha darrere tot això, i una mica ajudar o coordinar tot el que seria la interlocució Comitè Olímpic Internacional de Generalitat. No? A nivell de la Generalitat, qui lidera tota aquesta història doncs és el propi president Torra i el secretari general de l'Esport, en Gerard Figueres. Nosaltres una mica el que actuem és l'oficina tècnica per ajudar en tot aquest tema. Històricament, les Olimpiades es podia demanar una ciutat i un país. Amb tots aquests canvis que us deia abans que havia fet el Comitè Olímpic, perquè veia doncs, que bàsicament per conservar el negoci, no? Per conservar el negoci, però també molt bé, hem tingut la bona visió, que havien de fer projectes socials, tota aquesta història, van dir que els Jocs no tenia sentit que es fessin com fins ara, que prevalgués qui més diners hi posés, perquè si no sempre es farien a Rússia, a Xina, i s'acabarien fent doncs, a Aràbia Saudita o a Qatar. No? Sinó que es tenien de fer on digués un relat i on els Jocs Olímpics fossin una excusa per accelerar un projecte de país que puguem tenir a 20 anys, doncs passar a 7, 8, 9 anys, que és una mica el que estem intentant construir nosaltres. I l'altra cosa important era també de que per primera vegada acceptaven de que no fos una ciutat que organitzés els Jocs i fos un govern territorial. Per tant, pensàvem que era una oportunitat per la Generalitat per dir aquests són els Jocs de Catalunya. Per tant, lligat a l'Agenda 2020, pensem que era una oportunitat que havien d'aprofitar. A més, a nivell de costos, tot el que és operatiu dels Jocs, el Comitè Olímpic, fins ara deien els Jocs valen l'operativa, no tot el tema d'obres, sinó fer que es facin els Jocs valen 1.300 milions d'euros, espavila't. Ara diuen, no, val 1.300 milions d'euros, però nosaltres te n'aportem cas 800 perquè això sigui possible, perquè al final no té sentit que un que sigui organitzador només faci la despesa i en canvi tots els ingressos quedin pel Comitè Olímpic. Participem de part dels ingressos. I vol dir que fer uns Jocs avui en dia a Catalunya, a part de les obres, que són poques, costen 500 milions d'euros, que 500 milions d'euros a 10 anys vista a repartir entre diferents institucions i comptant que també hi pot haver patrocini privat o tíquet, doncs és la xocolata del lloc. Per tant, pensàvem que realment també això podia ajudar a Barcelona i a Catalunya a posicionar-se com a destinació turística, esportiva, més important del món i també per demostrar que els Jocs es poden fer d'una altra manera. I bàsicament el planteig que fem és un planteig en tres grans àmbits. Pensem que ha de ser uns Jocs que han d'estar pensats més pel dia després que pel dia dels Jocs. Vull dir, el de menys és els 15 dies, la festa que vinguin els esportistes als Jocs. I el més important és ajudar a donar un relat als Pirineus, perquè des de la cosa més tonta, des de aquella gent que vol muntar una empresa i ha de marxar a Barcelona perquè una empresa de noves tecnologies o connexió del Pirineu no és el que ha de ser. Doncs hi hagi, assegurem que qui vulgui quedar-se al Pirineu tingui les mateixes condicions que qui vulgui estar a Barcelona, per tant, i que tingui connexions ràpides i que sigui còmode. Per tant, pensem que el llegat és important.
pensem que hi ha d'haver una recuperació de la, tradició dels esports de muntanya. Vull dir, els jocs d'hivern s'han fet últimament a Sochi, a Rússia, en un lloc on no hi havia cap tradició, va ser el Putin que va enterrar milions allà per fer això. S'han fet a Corea, en un lloc que hi havia un camp de golf i que no hi havia cap tradició d'esports d'hivern. Es faran l'any 22 a Beijing, que també doncs, en un lloc que ni s'esquia. Per tant, nosaltres pensem que hem de reivindicar que el Pirineu es mereixen un joc d'hivern i després també que han de ser uns jocs pensats amb els joves. Per què? Doncs, al final, per construir doncs, uns jocs amb racionalitat econòmica, pensem d'alguna forma que han de ser uns jocs als quals hem de ser uns jocs low cost, hem de demostrar, i a més això ho tenim als estudis, que avui a Barcelona es poden fer els jocs amb les infraestructures que tenim, a Barcelona ciutat, amb les infraestructures que tenim, i aprofitant inclús l'estadi olímpic, el Palau Sant Jordi, moltes de les infraestructures que van fer un any o dos, per tant, dius, 27 anys després o 28 anys després, encara allò que es va fer encara es pot continuar fent servir. El Pirineu exactament el mateix. Nosaltres plantegem els jocs que es farien a Cerdanya, Vall d'Aran i una part del Pirineu Aragonès, que és el peatge que ens fa pagar el Pedro Sánchez, després si volen també us ho explico una mica, però no es podria fer absolutament cap pista nova. Es podria aportar tot el que hi ha i després això ho lligo amb un altre, amb el respecte absolut al medi ambient. Nosaltres pensem que aquests jocs, qualsevol infraestructura que es faci al Pirineu, ha de ser una infraestructura muntable i desmuntable. Hem d'afectar al mínim el que seria el paisatge del Pirineu, o sigui, i l'equilibri natural del Pirineu, és al revés, que han d'accelerar tota aquesta transformació que es vol fer de Barcelona a una ciutat sense cotxes i de que el Pirineu també doncs, sigui un lloc on la gent es mogui amb el cotxe elèctric. Nosaltres sempre diem han de ser uns jocs de 0% emissions i de 100% emocions. Pensem també que han de ser uns jocs on han de posar les persones al centre. Al centre hem de ser uns jocs amb el qual s'han d'adaptar al territori a les persones, no al revés, les persones no s'han d'adaptar als jocs. I ha de ser uns jocs que cohesionin el territori. Han de ser uns jocs que s'han de permetre, i això li deia fa 2 mesos i mig a l'Ernest Maragall, i ara primer us dic el que li deia i després us diré la seva resposta, molt de Maragall. Jo li deia, han de ser uns jocs que han de permetre que Barcelona es deixi de mirar el bolic i comenci a mirar el país. I fins ara el país ha donat tot a Barcelona i ara Barcelona amb aquest procés pot ajudar a vertebrar el país i a fer créixer el país. I em va dir, noi, això ho hem fet sempre des de Barcelona. I en Pasqual ja ho feia. Jo que soc de Banyoles, no tinc vist a Barcelona, vaig dir, hòstia, la visió que tenim la gent de comarques no és aquesta, però bueno, això sí que pot i pensem que ho ha de permetre. I al final també han de ser uns jocs que ens han d'ajudar a identificar diferents causes socials que poden haver al territori i que siguin un motor per intentar-se combatre. I bàsicament això és tot. Una mica he complert més o menys el timing, però sí que he intentat més que fotre's el rotllo des d'un punt de vista teòric. Jo penso que explicant els diferents casos pràctics doncs ajuda molt a estirar aquest fil i aquesta pregunta que us feia abans. És a dir, la resposta social corporativa al món de l'esport és part del negoci? La resposta seria sí, clarament. Però això és bo pels dos àmbits. És bo pel negoci, perquè tenen un enfoc nou on poder, doncs, d'alguna forma, desenvolupar-se, i és bo per les causes socials, perquè és una manera que hi hagi més recursos, és la manera que al final que es pugui aconseguir més impacte, i és la manera també de... Però això també comporta un canvi de paradigma i de visió de com es gestionen els projectes socials. Els projectes socials s'han de deixar de gestionar des d'un punt de vista, podríem dir, molt de la caritat, per passar-se a gestionar des d'un punt de vista molt empresarial. I tenir una visió que en l'àmbit social no es competeixen ni per recursos ni per projectes, sinó que el que s'ha de fer és cooperar. I, per tant, s'ha d'intentar passar de les petites entitats, associacions o ONGs que hi ha que intenten fer el guerra de posar en compte i que es trenquen les banyes cada any per aconseguir 4 duros per fer no sé què, per dir, no, ajuntem-se, tinguem musculatura i fem coses realment importants. I només amb aquesta visió del negoci de l'empresa penso que es pot aconseguir.
Moltes gràcies i a partir d'aquí obrim el debat del que vulgueu. Si vulgueu parlar de la porta i de les bestieses, no bestieses que va fer, del Sandro, que de dins és a mi, suposo que ho vau veure i us puc explicar el que vulgueu d'això o del que vosaltres creu. Molt bé. Molt bé, molt bé. Bueno, arriba el torn de paraules i llavors, si ningú la demana, la demano jo. Pot ser? Ah, el Xavier, vinga. Xavier, digues. Hola, jo no sé si... Sí? Xavier? Ah, no. Bueno, si el Xavier no diu res, doncs ja ho diré jo. A veure, Josep Maria, mana. No sento res. No, jo et sento tu, Jordi. Sí, però jo no sento el Josep Maria, que és el jefe de la banda de totes les tècniques aquestes. Ai, Josep Maria... tenia el micro apagat, perdoneu. Que tens tu la paraula, Jordi Matés. Vale. Doncs aquesta vegada, sense allargar-me molt, que ja sabeu que és la meva dèria, m'allargaré una mica més. Primer de tot, felicitar-te, segur que en nom de tots, i dir-te dues coses. Que aquesta conferència, en la que avui hi hem estat molt poca gent, però tu i jo ja estem acostumats que amb els temes dels discapacitats no són un tema estrella, això ho sabem, però que elaborar tanta gent com no et puguis imaginar, perquè nosaltres les gravem, demà ja estarà segur. Això si no està avui, perquè el Josep Maria cada dia és més eficient. I llavors, això anirà de moment a totes les entitats de discapacitats a les Corts, que són quatre, anirà al Rubricatus del Prat, que em sembla que és la més gran que hi ha a tot Catalunya, precisament, a més, hi ha dues persones que són sòcies d'Àgora Quàntica i que no hi han pogut estar perquè ells són president i secretari d'una cooperativa que es diu COUFAR, a la que jo pertanyo, també els ajudo amb el que puc, en què busquem pisos per famílies que, doncs, molt pobres o de nanos, sempre discapacitats, que no tenen on anar. Llavors, aquests són els que s'encarregaran d'escampar-ho per la banda que hi dic. Dit això, t'he de dir que jo volia, no sé si fer justícia, si es diu així, però potser permetem el capritxo d'explicar una història que està relacionada amb el teu pas per la Fundació. Jo penso que aquestes coses, allò que diuen a la vida de que no hi ha mal que por bien no venga, en tu s'ha complert molt bé. Perquè amb l'experiència de si hi ha el prestigi de 6 anys a la Fundació i la feina que vas fer, que l'has plasmat aquí, no són paraules, i que es pot comprovar, i que jo dono fe de tot això. A més, vull dir que llavors t'ha permès crear aquesta empresa en què tens aquests contactes i feines estupendes. Jo el que vull dir és que si abans estàveu, la gent no ho sap, si tu vas a l'entrada 14 del Barça, que és on entren autobusos, a la dreta, 70-80 metres, hi ha uns petits locals, que era la vostra oficina, i que éreu poca gent, i que les teves potes, jo m'atreviria a dir que eren unes 3 o 4 noies fantàstiques, estupendes, que encara hi són. La persona que et va substituir, una senyora molt gran, se'n va anar allà amb aquell edifici del Parc Científic, va agafar molts metros, perquè on estava abans era gratis, llavors aquí costa una fortuna. Va agafar més gent. I jo vull dir una cosa que sí que la vull dir. Amb aquestes nenes encara hi tinc tracte, perquè de quan en quan em truquen, senyor Ratés, esmorzem, perquè no he aconseguit que em diguin de tu mai. Bueno, és igual. I ara res, ara parlem de la família, perquè tothom s'acostuma a tot. Però els primers temps, per si no ho sabies, Josep, em parlaven de la feina, em parlaven de la persona i ploraven. Han plorat a mi molts esmorzars d'aquestes noies. Jo no sé fins a quin punt s'han pogut engrandir, però ho hagin fet, s'han trobat que la base ja l'havies fet tu. Això no hi ha cap dubte. Però el més significatiu, almenys exteriorment, que puguem veure els profans des de fora, és que fan una revista, allò que, però d'uves a peres que la fan, on la part més important de la revista
és la lluita de la Fundació Barça per erradicar el bullying de les escoles. Jo, permeteu-me una expressió, quan veig això em cauen els pebrots a terra, perquè si la Fundació Barça, la feina més important que té, té que ser erradicar el bullying dels col·les, o sigui, fotre's en camises dels avares que ni entenen ni poden controlar, no ho entenc. Però amb això vull vindre a dir que, noi, jo m'hi trobava molt més a gust amb aquella oficineta petita, amb un ambient agradable de treball, que a més vaig visitar cada setmana durant molts anys, perquè quan no anava per buscar entrades per les entitats pel Barça B, tu ho saps, era pel hockey, i quan no pel bàsquet, i quan no per events, i aquesta és la història del canvi. I ho vull deixar clar perquè ho he viscut. I amb això acabo. Som amics, en Jordi, ja ho veieu. No, som amics, és veritat, o sigui, jo puc ser son pare, però en broma ja fa bo. El temps passa de pressa, 9 o 10 anys que ens coneixem, però he volgut explicar-ho perquè penso que és que em va fer tanta ràbia el que va passar i el que estan fent amb el bullying i tot això, que he volgut explicar-ho. S'ha acabat. Mira, com que heu tingut la paciència de sentir-me, doncs moltes gràcies. Ja està, jo estic llest ja. Ja he patxarrat massa rato. Alguna pregunta, alguna... Jordi Garriga? Em pensava que havies demanat la paraula. Vols dir algú del Barça? Estàs mut? No se'l sent. Vaja. Alguna pregunta més, Isidre? Jo et volia fer un comentari, Josep. Després, sense gravar, dediquem 5 minuts al Sandro. Us explicaré un parell de coses que no es poden gravar. Vale, sense gravar, sí. Deixa'm dir una cosa. Molt bé, molt bé. Encara amb la gravadora. Durant dos temporades vaig organitzar els dos primers campionats d'Espanya de hípica adaptada amb els Special Olympics. Això ho vaig fer quan encara era del Rotary Club. I va ser un èxit de convocatòria, d'assistència i sobretot pels discapacitats que s'ho van passar fenomenal. Sembla que els cavalls sabessin que eren persones especials i els tractaven amb una cura infinita. D'això va quedar una molt bona amistat amb el president de Specials Olympics d'Espanya i que va participar en una d'aquestes reunions que vau fer. I de resultes d'aquesta reunió, en Jordi Alatés em va demanar si podien organitzar des d'Àgora Quàntica les terceres jornades d'hípica adaptada a nivell de l'estat espanyol. Bueno, jo li vaig dir que sí, però evidentment el condicional és que te'n cuidis tu, perquè l'experiència és la teva. Ja en parlarem després, Josep. Per si tenies poca feina, Josep. Parlem un dia en calma i ja sabeu que el Jordi el sap, que tot el que pugui ajudar només faltaria. Moltes gràcies, Josep. Bueno, paro l'enregistrament perquè puguis parlar del que vulguis. Vale. Suposo que tots... Bueno, ja que ho has nomenat això, us dic que us adelanto que el dia 28 d'aquest mes, dijous, he aconseguit tornar a muntar una taula amb els superastròlegs, els astròlegs per la República. Jesús Gabriel, Gemma Plat, Josep Maria Belmonte, Francesc Castellano, i a veure si podrà venir la Mar, la filla de la Mariló Casals, que no sé si estarà aquí o estarà fora, i un servidor farà de moderador per anar fotent llenya al foc, que és una cosa que m'agrada molt, també. Bueno, doncs... Amb això de Zoom, no? Sí, tot, sempre. Sempre. Bueno, moltes gràcies, Josep. Un fort aplaudiment de tots els que hi som i dels que no som també. I, sisplau, moltes gràcies. Que rebràs un e-mail meu per lo dels Special Olympics. Moltes gràcies. Adéu. Gràcies. Molt bé, vinga. Adéu, Josep, gràcies. Gràcies, adéu. Adéu, gràcies. Gràcies.
Adéu. Hola, Pep.